paraula amb un de vosaltres. Només una paraula? Afegiu alguna cosa més. Anem a un lloc més apartat que aquí ens veuen tots els ulls. Teníeu raó, apotecari. La droga és ràpida. Amb aquest petó, mor. És cada dijous, de 5:30 a 7, anem al casal de Valldoreix i allà fem els assajos. Cada dijous i allà el que fem és una mica d'escalfament i després ja representem l'obra. Però durant el primer trimestre, el que fèiem abans, que ara no sé si seguirà fent o no, era fer molts exercicis per entrenar-nos i ja cap al segon trimestre escollíem l'obra, ens repartíem els papers i començàvem a aprendre-nos-el i a interpretar-lo. Pensem que és una part del grup de teatre espiral, que són els nens, perquè després molts dels nens que fan el taller, anem a dir-ho així, després acaben formant part del grup de teatre espiral. És com la cantera d'espiral. I el que fem nosaltres, des d'aquests tallers, és donar-los als nens moltes eines perquè tinguin molta seguretat en ells mateixos i fem una tasca de compartir, de que ells siguin capaços de d'expressar-se per ells mateixos i fem servir el teatre com una eina de superació personal, sobretot de relació. És convenient i espectacular el canvi que fan els nens i nenes des de que entren, encara que només facin un curs. Han vingut nens i nenes amb molta timidesa, que la veu no els hi sortia, que tenien molta vergonya, que no vocalitzaven amb molts moviments paràsits, que dic jo, i que és tot una altra cosa quan acaben senzillament un curs, que jo he sempre pensat que el teatre hauria d'estar incorporat a les escoles.